Hola, què tal? Una setmana més des d'aquí, des de l'espai cultural del Canigó, de Muntanya de Llibres. Quim, què tal? Hauria de portar la màscara o no? Perquè estem un metro bueno, i mig. Estem una mica separats, un metro i mig. He quedat any que quan tiraves capellans a la gent, o sigui, la trajectòria d'un capellà, em sembla que un artificier ho va dir, un enginyer, un artificier. La trajectòria d'un capellà no saps mai cap on va. Un artiller, però vull dir que això, de, o sigui, fa paràbola, o sigui, fa... No arriba. Però fa, jo no sé què vols dir, però... Sí, però vull dir, fa elipse d'aquesta així, o és com les boles del golf, que la gent, el golf es pensa que la bola fa així, i no, la bola va recta fins que cau. El capellà va recta fins que cau. O sigui, una bala, quan fots un balasso, fa paràbola, al final quan la bala ja baixa, si et toqués et fotria mal. No vull pas provar-ho, però jo diria que alguna cosa de mal et faria. No, anava a dir, si no fredor, no, perquè és metall, però va calenta, és roenta la bala, no? Molt calenta. Però total, no em poso això, eh? No te la poses, vinga, va. Ja els capellans ja els evitarem. Total, per la de què parlem que... avui? No ho sé, digue-m'ho tu, què t'agradaria parlar? Jo què sé, que ja estem a finals de gener. Hòstia, les rebaixes. Les rebaixes. Hòstia, tu. Has vist l'estampida aquesta de senyores que no obren les... I senyors, també. Sí, i... però ha disminuït, eh? Sí, ha disminuït. Què ha passat, això? Sí, dies enrere ensenyaven i eren 10 que entraven, eh? Quan només? Havien entrat 10.000... Només? Molt pocs. La imatge que jo vaig veure, dic, això ja no és el que era. Jo com veig això, penso... Ja no és el que era. Quina part del cervell s'activa, quina part del cervell s'activa perquè jo vagi al Corte Inglés el primer dia que obren, després de Nadal, a comprar-me, per exemple, uns suspensoris. No s'activa el o sigui, cor. Jo crec que no s'activa el llavors, cervell. Llavors, quins enzims, quina part de l'ADN, o sigui, això es porta a l'ADN? O sigui, s'aprèn aquest tipus d'activitat? Jo crec que és per sortir a la tele. A sortir a la tele ho fan, jo, això? Jo crec que els primers que entren no entren i no tornen a sortir sense comprar. Però això ho fan a TV3? Ho fan aquests canals més de ja sortir? Ho feien les teles... Aquests més d'intel·lectuals, això, no? Sí, aquests programes de tarda... Sí, aquestes culturals... Exacte. Que, bueno. Aquests programes de tarda que parlen de filosofia alemanya correcte, i llegeixen correcte, textos i parlen, de Rilke i de Hegel... Escriptors, historiadors... De col·laboradors amb tres carreres i màsters de Harvard. Que cobren 50.000 euros per intervenció. Molt bé, molt bé. Jo sempre ho he pensat, jo no sé si t'ho he dit mai això, però a vegades quan mirava aquests, per exemple, a Telecinco a la tarda, pensava, per què proven medicaments amb micos i rates havent-hi gent d'aquesta estufa? Això seria una bona dallona. Ah, vull dir, és que és fort, eh? És l'exemple que sí, donen. Sí, però el més greu és l'audiència que té, eh? Clar, clar, llavors... Clar, és que... Ells són perquè ells són. Què és primer, l'analfabetisme o la fàbrica d'analfabetisme? Què és primer? Home, jo diria que ja la fàbrica crea l'analfabetisme. Però s'ho miren perquè els llama. Sí, clar. Perquè ja estan predisposats a això. Sí, sí, sí. O sigui, no és que hagin descobert això i de cop els hi llami. I a més, tots aquella colla que xerren, que expliquen la teva vida i la dels altres, són els primers que s'haurien d'explicar la seva vida, que és bastant patètica la de la majoria, no? Clar, clar, clar. Vaja, no ho sé, eh? No ho sé, jo tampoc no sé. Però, a més a més, mengen i xisclen, eh? Sí, sí, fan de tot, berenen, clar, i passen el dia allà. I alguns hi passen la nit, es veu, sí. Clar, tenia parlat un amic meu que és periodista que deia que per fer tertúlies a Espanya has d'anar a classes de cant, perquè té raó que xiscla més. Sí. Llavors has d'impostar la veu, l'has de col·locar el diafragma, que és el múscul aquest d'empènyer el dinar a Sant Esteve, per entendre'ns, eh? I projectar, saps allò de ressonar la veu? Perquè clar, si tens una veu com... Per exemple, la rahola pateix molt, sí, perquè la rahola sí, perquè no... Vidal quadreja una mica de veu quan... Sí, sí, bastant quan Vidal cap al vespre, Vidal quadreja. I llavors, clar, té problemes. I fot, sí, aquells, sí. Fot allò que feia el Guardiola, que el Guardiola també saltava una octava a vegades quan parlava. Estem aquí, Albert... No és fàcil, això, s'ha de ser castrat i saltar una octava mentre parles. A més a més, aquests tertulians que vuitena, això, perdona, que tenen aquesta veu així, no se'ls sent, perquè quasi bé els eclipsen, i el exacte, que crida exacte. És el que... Jo, hòstia, a la vida m'hauria agradat tenir una veu sempre com Darth Vader, saps? Com Harry el Sucio, però el Constantino Romero, no el de veritat, el de veritat no la té tan fonda, eh? No. Jo no. Tinc aquesta veueta que sembla també... Hòstia, però has citat una de les millors veus... Una vegada la vaig entrevistar fa molts anys i li vaig preguntar, per tenir una veu com la teva, què s'ha de fer? Diu, no veure coses fredes i no sortir de nit i dormir 8 hores. Diu, tu fas això? Diu, jo no. Diu, jo fumo i surto cada dia, però si ha de néixer... Així tens la veu. Si ha de néixer, exacte. Com Bruce Springsteen, que estaria cantant 15 dies i no es quedaria fònic. Salvem les muntanyes, tu. Què els hi passa? Una crida d'en Reynold Messner. Lògicament, el turisme de masses amenaça la naturalesa única i verge de les muntanyes. Sabeu que hi ha gent... Un dia vaig sentir que hi havia gent que pujava a la Aconcagua amb talons, tu.
que pujava... Ah. Amb sabates de... O sigui, en lloc de grampons, saps, surts de porten talons. Surts de, missa aquí i te'n vas a pujar la Concagua. Saps? Surt un casament, dius, on vas? Anem a pujar la Concagua, ara abans de sopar, per agafar gana. Bueno. No sé. Bueno. Això no s'ho mirarà ningú. Adéu. Adiós.